El Fons Valencià per la Solidaritat, l'entitat que suma els esforços i recursos de 125 ajuntaments i 9 mancomunitats de la Comunitat Valenciana, amb l'objectiu de treballar per un desenvolupament humà, just, equitatiu i sostenible arreu del món, mitjançant la cooperació internacional i l'educació per al desenvolupament, ha celebrat la seva Assemblea General Ordinària de l'any 2022 al Centre Cultural de Xàtiva. A la mateixa han participat la Junta Executiva del Fons, encapçalada per Álvaro Escorihuela, president de l'entitat, així com edils, representants dels ajuntaments i mancomunitats membres de l'Organització Municipalista per la Solidaritat. A més, l'Assemblea del Fons ha comptat amb la participació de Txelo Angulo, tinenta d'alcalde de Xàtiva i diputada autonòmica, Clara Tirado, directora general de Cooperació Internacional al Desenvolupament de la Generalitat, Menchu Balaguer, diputada provincial de Cooperació Internacional, i Carolina Mengual, diputada provincial. Durant l'assemblea, entre altres, s'han ratificat els altes de 7 nous ajuntaments socis i s'han aprovat el balanç i memòria de gestió de l'any 2021 i el pressupost i programa d'activitats de 2022, el qual compta amb 8 projectes de cooperació internacional a executar als països del sud de Bolívia, l'Equador i El Salvador, 2 projectes d'acció humanitària a realitzar a Bolívia i als països limítrofs a Ucraïna, i 4 projectes d'educació per al desenvolupament amb els quals es pretén sensibilitzar a la població valenciana sobre la importància de la solidaritat entre pobles i al voltant dels objectius de desenvolupament sostenible.